veu trepitjat, El forat sí que passes, però bueno... Molt just amb el casc. Crec que val la pena, no és tan difícil. No, si no dugués el casc, però amb el casc... Hosti, però aquests troncs rellisquen com una mala cosa. Sí. Aquí hi ha una mà boníssima, Si en algun moment vols més tensió perquè veus què tal, te l'activo. Vale, primer. I aquests 4 o 5 metres són els que tindrem que currar. Bé, molt bé. Vale, jo crec que sí, Encara ha de fer una tapa set, Tira. Vale. Massa fàcil, tio. Sí. No m'ha agradat. Ja que tens que esforçar una miqueta més, tio. Jo? Claro, tio. Ho has fet massa. Vale? El problema és que em rellisca el peu. Ja. Vale, ahí, un canto. I aquí algú he improvisat una anella? Sí. Que curiós, a vegades. Doncs això és que ho han reparat. Ja, però vull dir, tan difícil era... Bona. Què tal? De moment bé. Tens molt per escollir i al final pues, tracta d'agafar la que més fàcil. Vol més o cinquè menys, Tant? Quan es pugi ja m'ho diràs. Aquí s'ha de tromar una mica. Sí, des d'aquí no sembla tant. Ja ho tens. Bueno, encara no, Escolta, i aquest com el baixarem? cap enrere.
Sí, fantàstic. De collons. Jo el vaig fer primer i marco els peus, no et preocupis. Vale. Si no vegi cada amoïnat no estaré satisfet. Aquesta pregunta que fas m'agrada. Vol dir que venim pel bon camí. Bueno, guapo, tio. Segur que no vols pujar? No, Mira, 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 allà hi ha una corda, ho veus? Mira, mira, l'ombra que he dit que hi havia. sí, perquè si em porteu malament, eh? Hòstia, això ja collons, em fot l'arbre i tot, ja. Aquesta... Mira com bufa el vent, Sí, sembla que no, però van ràpid, eh? Aquí, si podeu anar per aquí o per aquí, però encara és més difícil els peus, eh? Ah, tio, recte. Jo crec que des d'aquí l'hauràs de seguro. Va. És que d'aquí és molt senzill, això, eh? Sembla que no tinc cap dificultat. Més endavant també hi ha alguna agulla com aquesta, que és facileta, però clar, és que dius, com rellisqui, aquesta encara aniries recta, però aquella és que t'escopeix cap al cantó. Sí, no, hòstia. És perillós. S'ha de pujar encordat. Encara que més sigui per seguretat, eh? Però vull dir que... Ja et dic que, bueno, tot depèn del que te la vulguis jugar, Sí, bueno, però que és per engordar-se, sí. Però al final és el de sempre. Que són trams molt llargs, perquè jo a vegades faig timpades, Sí. caus, dius, si me caig em faré mal, em trencaré un os, el que sigui, però és que aquí, quan són tants metres, tio, pots rodolar, Clar. pots picar de cap, a l'esquena, pots fer-te molt de mal. Molt rítmica. Sentim música quan pujaves. Bé, bé. Tinc les mans gelades. No sé vosaltres. No, i les meves estic bé. No sé si vols et deixo uns guants perquè et deixen calor. Ara mentre aquesta és l'agulla i després me'ls tornes i les treus a la limpada. Però ara me les noto molt fredes. No, jo les meves les plàstic. Bueno, jo és que tu m'he vingut amb guants molt gros. Són 4 cims, dels quals hem pujat el del mig, és a dir, el segon i el quart. Exacte. Aquell també és per mirar-lo algun dia. Passa que clar, a dalt no tens per fer ràpel, clar. Sí, no, Aquell és collet molt i després pujar-lo. Sí, és complicat. Ara algú ha pujat, eh? Sí, sí. Aquí és l'única que et dic. Tota la resta de les agulles no trobaràs ni cap xapa, ni cap reunió, ni cap cordino, ni res. Ni cap Allà hi ha un marca, paio. zero. Allà hi ha un paio, el veieu? Vale. Allà. Allò... Allà, al Sí. peu de l'elefant. Sí. Sí. Posa't aquí, Ramir. Fes així i somrius, sobretot somrius. No, posa com vulguis, posa com vulguis. Jo crec que és més un 3. Sí, és més un 3, això, eh? Sí, un 3 més. Un 3 més. Un 3 més podria ser, sí. 3 més o... I el que hem fet abans? Es que ya te digo que todos van por ahí. 3 más, cuarto menos, cuarto como mucho. Y més a dalt hi ha una agulla que hi ha un resalte que potser que és un quart més, però... El més difícil ha sigut la pujada del forat. Per això, quan has fet la pujada del forat, ja l'altre te parece fàcil, ja l'altre. Un, dos, tres, quatre, portem 1, 2, 3, 4. Sí.
Yes. 4, 1, 2, 3, aquí està la 4, sí. 4, 5, 6, 7, em sembla que són 7 o 8, no me'n recordo quantes eren. Encara hi ha alguna que està peluda, Hi ha alguna que té un ressalt curt però intensor. Si aquí fiquen els sus, no pots dir que està el sac ben lligat. Vinga, Ramir, vamos, fàcil això. Cabrón, tio, estàs gaudint. Sí que estic gaudint, sí, molt. És que t'agrada a tu, sempre em vas dir que t'agraden les grimpades llargues. Sí. Pues ja aquí com un nen. Sí, sí. Ara, hi havia ara aquest tram recte aquí, que no hi havia molta presa. Ja. Era una miqueta més delicadet. Però sí, sí, molt bé. Ja sembla fàcil, no? Sembla fàcil. Tot ho fas fàcil. Què fem? Pugem en lliure? Josep, Què? com ho veus? Està el collado. No, és el com a collado. molt en portem 5. 5, tu creus? Vale. No, perquè la del forat Una, del vent. Ah, dos. no, després hi ha la del costat del forat del vent. Aquella és la segona, és veritat. Darrere d'aquesta no sé si hi ha una altra, però seria 3, 4, 5. Sembla molt alta, saps, aquesta? Portem 5 segur. 5 o 6. Sí, no, 5 6 darrere sota. 5 sí que en portem, Potser 5 Jo 6 o no sé. 6, exacte. Vale, pues som-hi a por el següente. Es todo coco ahí, Vale. Bé. Vale. Molt bé. Vale. Bé. Molt bé. No és difícil. Vale. No? Vinga. Anem-hi, doncs? Anem-hi. Reunió o alguna cosa? Per això he sentit. Vale, Ramir, toca les roques bé, per això? Vale, bona progressió. La corda no sé per on va, Ramir, no sé per on va la corda, Ja està. Vale. Bé. Mira, Ojo. la pedra d'abans, la Ojo. que t'he dit. La que m'has dit, has baixat, no? ¡Ojo! ¡Pedra! Guay, broma que no baja nadie. Hòstia puta, és aquesta... Rocaco, Sí, doncs a mi m'ha semblat que no d'això, I això que ja... Hosti, un altre, tio. Sí, no, és perillós per això. Jo m'hi he repenjat bé allà, amb aquella. Fes una foto ara, que està passant malament. Ara. Aquest és el moment, no? Perquè al David li agrada complicar-te la vida. Si ja tenies una carretera... Si ja tenies una autopista, Encara ha sortit, Vale. El conec? Ara ja ho tens, Sí, te aseguro que es aquí. Así te veo. Vale. Bien. Joder, tío, si te vas tres ya casi,
Me cachi la mar, tio. Rotació xupau, Pati. No pot ser! No sé què fer ja, no sé què fer amb aquest noi. Ho tot fàcil. Ha sigut fàcil o no? T'ho has fet fàcil. No t'ho dius collons. No era fàcil. No era fàcil, però t'ho has fet fàcil. Bueno, estàs tirant. Ja, bueno. La pujada tinc pujada. La primera... Pensava que patiries més, cabrón. Panoràmica?